els alumnes i professors del Conservatori Professional de Música Mestre Feliu de Benicarló, ahir per la vesprada, van celebrar la festa final de curs realitzant un itinerari musical per a alguns dels espais més emblemàtics del centre de la ciutat de Benicarló. Una celebració que Ràdio Llacona i TVU la vam seguir tot just des de l'encreuament del carrer de Sant Joan amb l'avinguda Juan Carlos I, molt a prop de la plaça Mercat Vell. Allí va haver una actuació i des d'allí mateix va començar una rua batucada que ens va portar fins a la plaça del Mercat. O tot just al davant del Mercat Municipal va haver una altra actuació. Des d'allí, la rua batucada, a través del carrer Hernán Cortés, ens va apropar fins a l'Auditori Municipal Pedro Mercader, on van haver diverses actuacions i també vam estar allí presents. Per tant, són 19 anys del Conservatori Comarcal de Música Mestre Feliu de Benicarló. Ja se preparen de cara a la celebració del 20è aniversari que tot just el tindrem l'any que ve. Per tant, alumnat i professorat del Conservatori Professional de Música Mestre Feliu de Benicarló van celebrar pràcticament la festa al carrer i acabant a l'auditori. We'll be right back.